Bona tarda. L'Hospital de Terrassa s'ha convertit en el primer centre sanitari de tot Catalunya que permet registrar nadons al registre civil, estalviant així el tràmit burocràtic als pares. És una prova pilot que es fa en només un hospital de cada comunitat autònoma a instàncies del Ministeri de Justícia. Segons funcioni el test, el procediment s'anirà implementant a la resta de centres hospitalaris. Ho expliquem de seguida, abans però, al sumari d'aquest divendres 16 d'octubre. Terrassa celebra el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i les víctimes de la repressió franquista amb una exposició a l'Arxiu Municipal coincidint amb l'aniversari de l'afusellament de Lluís Companys. Un conveni amb l'Ajuntament facilita els fusters l'aparcament en zona blava. També podran accedir lliurement a la deixalleria i desal mobiliari vell dels clients de forma gratuïta. El Terrassa busca canviar la dinàmica negativa al camp de l'Escó. Després d'oferir la pitjor imatge a casa davant del Cerdanyola, els de David Pirri volen sumar els 3 punts. Els pares dels nadons que neixin a l'Hospital de Terrassa ja no hauran d'anar a inscriure el seu fill al registre civil. Segons la normativa, s'ha de fer en el termini de 8 dies des de la data del naixement. Ara, però, el mateix hospital ho podrà fer i el de Terrassa és l'únic de tot Catalunya que, de moment, està autoritzat en una prova pilot candegat. El Marc Escudero és el primer nadó de Catalunya que ha estat inscrit al registre civil des del mateix hospital on ha nascut. Ho ha fet a l'Hospital de Terrassa, el Centre Sanitari Català, triat pel Ministeri de Justícia, per dur a terme aquesta prova pilot, que pretén facilitar i agilitzar aquest tràmit burocràtic. Així doncs, els pares ja no cal que vagin a córrer cuit al jutjat. D'aquesta manera, és el mateix personal de l'hospital qui recull les dades dels pares i del nadó i mitjançant un programa facilitat pel Ministeri les introdueixen al registre. La càrrega burocràtica per l'hospital és mínima. Això consisteix en, en escanejar la documentació, més, en els casos més habituals sol ser el DNI i el llibre de família, més el certificat de naixement que nosaltres ja matem aquí mateix. Això ho escanegem, entrem tota la informació dels pares i del nadó i ho enviem a, a través de l'aplicació web. Aquesta aplicació web ens dona un justificant, que és el que els pares tenen conforme hem fet la gestió correctament i al cap d'uns dies reben a casa o bé per correu postal o bé per correu electrònic el certificat d'inscripció al registre civil del seu fill o filla. El Marc va néixer dimarts i els pares han preferit esperar a dijous per fer el registre, sabent que a l'Hospital de Terrassa entraria en funcionament aquesta prova pilot. És un estalvi de temps, en uns dies ja de per si sí prou atrafegats estava pensant ja en en que tenia que anar al al, al jutjat, no, d'aquí de Terrassa, pel registre i, i no sabia quan anar, que quina documentació havia que que que, que portar i bueno, aquí m'han han, han fet molt bé. Eh m'han dit el que tenia que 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 portar, m'han eh omplat el, el el formulari sí. i, i ja és molt fàcil, sí. Hi ha alguns casos en els que el registre no es podrà fer des del mateix hospital, com per exemple en el cas que els pares siguin menors. En funció de com vagi aquesta prova, el procediment s'anirà implementant a la resta de centres hospitalaris de Catalunya. Canviem de tema. L'elaboració del pressupost municipal de l'any vinent ja es pot seguir al web municipal. La Comissió Informativa Especial de l'Ajuntament de Terrassa, celebrada aquest dijous, ha servit per explicar les darreres actuacions desenvolupades per millorar l'accés de la ciutadania a la informació municipal. La darrera reunió de la Comissió Informativa Especial en Matèria de Transparència, presidida per la regidora de Terrassa en Comú Marta Montanyola, ha servit per explicar les darreres actuacions desenvolupades per millorar l'accés de la ciutadania a la informació municipal. Entre d'altres temes, el responsable tècnic ha explicat que ja es pot seguir al portal municipal de Govern Obert el procés d'elaboració del pressupost 2016 consultar l'agenda de l'alcalde i accedir directament al portal de transparència de la Generalitat, així com a les normatives existents sobre el tema. Pel que fa a la millora, interacció i ampliació de les dades públiques de Terrassa en format obert, el que es coneix com a Open Data, la seva adjudicació està prevista per al pròxim mes de novembre i la seva posada en servei al el desembre. Els tècnics estudien ara quina és la millor solució tecnològica per al portal de la transparència que permeti la construcció de sistemes d'indicadors i d'aquesta manera una millor recerca per part dels usuaris. Sobre l'Auditoria Ciutadana del Deute s'ha de fer encara una primera trobada tècnica per establir les bases, la metodologia i la cobertura d'aquest procés. I en referència al pla d'actuació en matèria de transparència, el document s'està elaborant amb les aportacions de tots els grups. La voluntat és que el model impregni tota l'organització municipal. A més, el govern s'ha compromès a demanar un informe jurídic per definir els grups d'interès i el seu paper. El president de Vueling, Àlex Cruz, serà distingit amb el reconeixement Sacot 2015 per la seva trajectòria professional en el transcurs del lliurament dels premis de la Nit de l'empresari. Això ha acordat el jurat en una reunió que s'ha fet a la seu de la Patronal. De les 62 candidatures presentades, els membres del jurat han fallat a favor, entre d'altres, del Centre d'Ocupació Especial Can de Terrassa, de la Federació Empresarial del Metall de Sabadell de Moventia de Sant Cugat i del grup Carinça de Sant Quirze del Vallès. Serà el 9 de novembre quan a l'Auditori de Barcelona es farà la 21a edició de la nit de l'empresari Acta on es lliuraran els reconeixements sacot al progrés empresarial. Aquest any el lema de la nit de l'empresari és gestionar en temps buca, és a dir, eh, volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat. D'aquesta manera volen posar l'accent en l'economia, la societat i la política. Una exposició a l'Arxiu Municipal repassa la lluita per la democràcia durant el franquisme a Terrassa. La inauguració de la mostra s'ha convertit en un acte de reivindicació per a la recuperació de la memòria històrica i per a la reparació del dany a les víctimes. Terrassa celebra el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i les víctimes de la repressió franquista amb l'estrena d'una exposició a l'Arxiu Municipal del carrer Pantà. L'acte ha estat una reivindicació per la recuperació de la memòria històrica i per la reparació del dany a les víctimes. Però també un canal de llibertat i per la defensa de la democràcia i tot coincidint en una data històrica. Crec que el perdó necessari per viure i tirar endavant només es pot construir des d'una base imprescindible, que reconeix la veritat i mirar-la cara a cara amb honestedat. I això, precisament, és el que intentem fer avui, en aquest 15 d'octubre, com ha dit la regidora un dia també, que té un significat especial per moltes coses, reivindicar aquesta dignitat i aquesta memòria de les víctimes, i també enfortir el nostre compromís amb la llibertat i amb la democràcia. Terrassa i la seva ciutadania va patir les conseqüències i la guerra civil, i la posterior repressió franquista va ser viscuda intensament a la ciutat. I són moltes les entitats i persones que des de fa temps aquí a Terrassa treballen per la recuperació de la memòria històrica. La mostra, que serà itinerant per tots els barris, es complementa amb documentació local sobre les lluites socials durant el franquisme en favor de la democràcia. Alguns dels textos de la mostra, que relaten la terrassa més fosca de la seva història recent, s'han llegit en l'acte d'inauguració. I el que fem és facilitar a la societat uns coneixements que siguin estrictes, que siguin valorables, que siguin veritables, que tinguin realment una funció de comprensió del passat per poder construir un futur millor. L'exposició Passau la lluita per la democràcia a Catalunya 1939-1975 fa un repàs a la lluita antifranquista a través de documents de l'època elaborats per organitzacions i militants antifranquistes. La mostra ha estat organitzada per l'Ajuntament en col·laboració amb el Memorial Democràtic, el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'Arxiu Municipal, l'Arxiu Històric i el Museu de Terrassa. L'adhesió a la declaració del Govern de la Generalitat de Catalunya de proclamar el 15 d'octubre de 2015 Dia Nacional en Memòria de les Víctimes de la Guerra Civil i les Víctimes de la Repressió Franquista és fruit d'un acord de la Junta de Portaveus del passat mes de setembre. Doncs la plaça Lluís Companys, al barri de Can Boada, ha acollit aquest dijous al vespre el 75è aniversari de la mort del que va ser president de la Generalitat, Lluís Companys. Partits i entitats han sumat a la crida d'Esquerra Republicana en un acte que s'ha acabat amb l'himne dels segadors. Terrassa comemora el 75è aniversari de la mort del que fou president de la Generalitat, Lluís Companys, en l'acte d'homenatge més nombrós dels últims anys al peu del monòlit de la plaça que du el seu nom. A l'anual convocatòria d'Esquerra Republicana, aquest any s'hi han sumat la CUP Convergència Democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. En el Parlament s'ha reivindicat la memòria de l'únic president escollit democràticament executat des de la Segona Guerra Mundial. Un fet que encara no s'ha reparat, com tampoc no s'han reparat els judicis sumaríssims franquistes a 839 terrassencs. Malauradament i desgraciadament pel que veiem cada dia, que l'estat espanyol se supera dia a dia, l'estat espanyol de fa 75 anys i l'Estat espanyol de l'any 2015 en aquest sentit no difereix gaire pel que fa a processos polítics. Això és una vergonya que no passaria cap control democràtic homologable a Europa i a qualsevol país d'arrel democràtica. Després de recordar la detenció i execució de Lluís Companys per part de l'Exèrcit espanyol un 15 d'octubre de fa 75 anys, també s'han llegit les darreres paraules del president i un emotiu poema del seu conseller de Cultura, Ventura Gasol. L'acte s'ha acabat amb l'himne dels segadors i amb crits d'independència. A partir d'ara, els fusters de Terrassa poden tenir més fàcil aparcar a la zona blava i també a la deixalleria. Ho permet un conveni signat amb l'Ajuntament per tal d'incentivar l'activitat econòmica. Si funciona bé, s'estendrà a d'altres sectors professionals. Des d'ara, els associats del Gremi de la Fusta ho tindran més fàcil per aparcar el seu vehicle mentre treballen fora del taller. Serà gràcies a un conveni amb l'Ajuntament de Terrassa per facilitar la feina d'aquest col·lectiu professional i que fa referència a la zona blava i a les deixalleries municipals. D'una banda, permetrà que els fusters es despreocupin de la penalització de la zona blava per accedir al temps màxim d'estacionament quan estiguin treballant a domicilis particulars. Hauríem de deixar el càrrega, el càrrega i descàrrega, que ens permet només mitja hora, o a la zona blava en el límit establert. I havíem d'estar pendents, pujant, baixant, i cada associat del Gremi de la Fusta tindrem un, una targeta que l'haurem de posar en el, en el vehicle i podrem treure dos, dos o tres tiquets i, la, i cada hora anirà, anirà augmentant. O sigui que es podran sumar totes les hores de tots els tiquets. D'altra banda, els fusters agremiats podran accedir lliurement a la deixalleria i desar mobiliari vell dels clients de forma gratuïta, no com fins ara que havien de pagar per pes. L'Ajuntament ha impulsat aquest conveni a petició del gremi i amb la voluntat de dinamitzar l'activitat econòmica a la ciutat. Per aquest motiu, l'objectiu és estendre'l a d'altres col·lectius. Si el resultat és positiu, s'haurà d'acabar expandint a tots aquells professionals que tinguin unes similituds. Estem parlant de persones doncs, que arriben, deixen una furgoneta amb un lloc de càrrega i descàrrega i la seva feina de muntatge pot durar una hora i mitja, dues, tres, i per tant superar amb escreix el límit que hi ha a la càrrega però això no només són els fusters, qualsevol professional que estigui dintre d'aquestes uh, vies doncs, ha de tenir aquest dret. El conveni funcionarà fins a finals d'any com a prova pilot. Després s'analitzaran els resultats per tal que se'n puguin beneficiar la resta de professionals. No deixem l'àmbit econòmic perquè la Cambra de Comerç ha organitzat la setena jornada d'emprenedoria a Sant Cugat del Vallès. La cuina i el sector de la restauració han estat els protagonistes d'una trobada que ha comptat amb Carme Ruscalleda com a ponent de luxe. 800 emprenedors i empresaris s'han reunit aquest dijous al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès en la setena jornada d'emprenedoria centrada en guany en la cuina i en la importància de cuina i treballar a fons dels projectes empresarials. El món de la cuina reuneix una mica tots els ingredients no, en aquests moments perquè hi ha una gran innovació, hi ha grans cuiners emprenedors que estan fent grans tasques de dinamització del sector, no només de la restauració sinó de l'hostaleria en general, i això està contribuint també a donar idees per a altres sectors. L'acte organitzat per la Cambra de Comerç de Terrassa ha tingut una ponència central a càrrec de la xef Carme Ruscalleda, que ha exposat el valor d'innovar sense perdre la qualitat i pensant sempre en el consumidor. S'ha de dedicar a la cuina el temps que mereix. Hi ha coses que són molt ràpides i a cop hi ha coses que mereixen un, un confit lent. El que sí que s'ha de fer a la cuina tant a la ràpida com a la lenta és posar-hi atenció, no baixar la guàrdia, ser molt autocrític i saber que demà ho faràs millor si avui has treballat sense per Sant Cugat acollir esdeveniments d'aquest caire serveixen per posicionar la ciutat i ajuda a crear més i millors sinergies entre l'administració pública, les empreses privades i el món universitari. Jo crec que estem consolidant el que és, avui per avui, la segona gran trobada en l'àmbit de l'emprenedoria del país. Eh? I això no és poca cosa. Eh? I que encara tenim molt marge de creixement i així ho, ho anirem fent, perquè doncs, realment són qüestions que t'ajuden a posicionar-te i, i que aporten al territori. La jornada ha ofert també conferències de representants d'empreses com Europasti, Fitrabic i Casa Matller, que han exposat als assistents les seves experiències empresarials. La Universitat a Distància, la UNED del Vapor Universitari, ha inaugurat aquest dijous el curs acadèmic 2015-2016 amb una conferència sobre la psicoteràpia. La psicòloga Júlia Pasqual ha estat l'encarregada de fer la lliçó inaugural del curs de la Universitat Nacional d'Educació a Distància. Pasqual és especialista en teràpia breu i estratègica. La seva intervenció ha girat al voltant de les presons de la por. La psicòloga ha parlat, entre d'altres qüestions, de la teràpia breu estratègica, la qual està orientada cap a la intervenció terapèutica que permeti la ràpida solució dels problemes que presenten els pacients. Amb aquesta tècnica es demostra que encara que els problemes humans puguin ser extremadament persistents, complicats i dolorosos, no requereixen necessàriament solucions complicades i perllongades en el temps. El Terrassa Futbol Club busca canviar la tendència negativa de les darreres jornades després de de l'ensopegada a l'anterior jornada a l'Olímpic davant del Cerdanyol a la 04 té un difícil desplaçament aquest cap de setmana fins a Terres Tarragonines, en concret fins al camp de l'Escó, un dels equips favorits per poder pujar de categoria. La golejada a casa davant el Cerdanyola ha provocat que aquesta no hagi estat una setmana fàcil per jugadors i cos tècnic del Terrassa Futbol Club. La plantilla ha fet autocrítica, ja que es va donar la pitjor imatge des que va arrencar la Lliga i aquest diumenge té una autèntica revàlida al Camp de l'Escó, un equip cridat a lluitar un any més per l'ascens a la segona divisió B. David Pirri s'ha dedicat aquests dies a analitzar el joc del seu equip i a corregir els errors dels últims partits, sobretot en la parcel·la defensiva. Els egarengs són conjuntament amb el penúltim classificat, el Morell, la pitjor defensa de la competició amb 16 gols encaixats. L'entrenador del Terrassa és conscient que un triomf passa per millorar en aquest aspecte. Bueno, está claro que tenemos que mejorar cuando eres el el equipo más goleado, que tienes que mejorar esos números, pero yo creo que debemos de mejorar en muchísimas facetas y por puesto no no solo porque la línea defensiva que ha encajado muchos goles, culpa de ella. No, no, yo creo que es culpa del bloque hasta hasta del portero es culpa, o sea que por lo tanto yo creo que hay que trabajar en conjunto, no individualizar los errores ni, ni los fallos, pero que es solamente un resultado, esto tampoco vamos a hacer una montaña de esto, o sea que el que la quiera hacer que la haga, nosotros no la vamos a hacer. L'Escó ocupa actualment la cinquena posició amb 13 punts, tres més que el Terrassa, que és 13. Els de Miguel Rubio han encaixat ja tres derrotes, però ve de sumar un punt molt important al camp del Granollers, l'equip revelació de la Lliga. És un equip molt complicat, de lo mejor de la categoría. Un equip que sempre està arriba, és es un equip que no dobla por lo menos en presupuesto, no... Y tiene buenos jugadores, es un equipo que va a estar ahí arriba, que va a luchar y, y nosotros vamos a a encontrar buenas sensaciones y hacer lo que venimos haciendo siempre y en todos los campos. No vamos a cambiar ahora mismo ni no nos vamos a volver loco. Vamos a hacer y vamos a ser nosotros. Per visitar els de la Ribera d'Ebre, David Pirri té les baixes de Manu Jiménez, Adri Jimeno i Josep Casasayas. El defensa Uri Serra és dubte. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El regidor d'Esports, Dani Nart, ha passat aquest dijous al vespre pel programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal de Terrassa. El fins fa poc entrenador de Waterpolo del Club Natació Terrassa ha analitzat els seus primers mesos al front de la regidoria. Ha assenyalat que s'està reunint amb clubs de diferents modalitats per conèixer les seves inquietuds al mateix temps que està analitzant l'equipament esportiu de la ciutat. Nart ha dit que s'està confeccionant el pla de mandat per veure els recursos dels que disposarà el seu departament, uns recursos que en paraules del responsable d'Esports de l'Ajuntament no canviaran significativament respecte als del passat exercici. Tot i això, Nart diu que s'actuarà per dotar de més serveis les infraestructures esportives de la ciutat i per millorar aquelles que presenten un risc per al ciutadà. Com a regidor d'Esports, ha Daniar aprofitar per anar parlant amb la gent, anar coneixent la ciutat, anar coneixent els equipaments, les, les activitats que es fan, és a dir, que a poc a poc anem veient també les tensions que hi han, les relacions que hi han, els, els elements de col·laboració que es poden establir per anar endavant. És a dir, hi ha molta feina que encara he d'assimilar. Estan fent un diagnòstic de les, de les instal·lacions, quines són les seves mancances. L'estadi olímpic és una instal·lació que necessita una, una intervenció important, però també tenim altres equipaments a la ciutat que també les necessiten, aquestes intervencions. Per això dic que hi farem un esforç d'inversió ja que no es veurà. Arribar... A hores d'ara estem treballant entre un pressupost. Evidentment, hi han emergències, hi han prioritats, i aquestes de seguretat són les primeres que s'han d'atendre. Però no, hi ha, no, no, es preveu que hi hagi un pressupost més important que el que teníem fins ara. I entenem que hi haurà un pressupost que es mantindrà en les mateixes xifres que hem tingut fins ara. No? Demà dissabte arrenquen els Jocs Esportius Escolars en la modalitat d'esports d'equip. Aquest curs, però, la gran novetat serà el nou model d'esport escolar que posa en marxa el Consell esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Els valors educatius tindran molt a veure, un treball que ha de ser col·lectiu per part de tots els agents implicats. Aquest dissabte arrenca una nova edició dels Jocs Esportius Escolars, organitzat pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Seran la modalitat d'esports d'equips, com per exemple el bàsquet, el futbol set o el voleibol, entre d'altres disciplines. Després d'uns anys difícils per la crisi econòmica, on el Consell ha hagut de fer mans i mànigues per mantenir el nombre d'inscrits i de participacions, aquest curs es preveu un augment de la seva activitat. De fet, hi ha 40 equips més que la temporada passada i tot apunta que se superaran les 17.000 participacions de nois i noies d'entrada. ...entre 6 i 18 anys de Terrassa i de la comarca, ...que practicaran algunes de les 19 modalitats que s'oferten. La gran novetat d'aquest curs, però, ...és l'aposta del Consell Esportiu... ...per un nou model d'esport escolar. Seguint les directrius del Consell Català de l'Esport, ...durant el curs es posarà en marxa el programa En Volem 5, ...una eina en què els diferents agents implicats en un partit, ...jugadors, entrenadors, àrbitres o tutors de joc, ...i fins i tot el públic, ...hauran de puntuar el comportament, l'actitud, ...o el respecte cap als demés. El que busquem és que realment, eh, eh, per una banda, es visualitzin aquests valors i que la gent en sigui més conscient, però per norma no es perdran aquests, vull dir, no, no afectarà la classificació. I si realment hi ha una, una afectació en la classificació, serà perquè eh, algú doncs, o, o en alguna situació ha sigut conflictiva. Ens ha costat molt arribar aquí, però ens l'hem cregut molt, hem fet moltes variacions per, per, per intentar adaptar-lo i que surti tot bé, evidentment faltaran les proves, però estem superil·lusionats. Crec que en aquest sentit el Consell ha fet un esforç molt important, eh, un pas endavant, que ofereix un servei de qualitat a la ciutadania, que utilitza l'esport com a mitjà per incidir en el benestar, en la salut i un munt de competències. Eh, és un programa que també estableix les bases eh, perquè l'esport sigui un hàbit que ens ha d'acompanyar durant, tota, la, tot, durant tota la vida. L'objectiu no és un altre que formar aquell jove esportista també com a persona lluny de la competitivitat que actualment té l'esport. Ha començat el cicle d'activitats en memòria de l'escriptora i museòloga Roser López. Per recordar la seva figura s'han organitzat cinc dijous amb la Roser es podrà veure una mostra dels seus treballs plàstics i visuals i es llegiran els seus poemes i narracions. Un cicle d'activitats dedicat a la memòria de Roser López, escriptora, poeta i artista plàstica, entre altres coses, que va morir l'estiu de 2014 als 41 anys després d'una llarga malaltia. López era també museòloga, impulsora del Laboratori Creatiu d'Amics de les Arts i conservadora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. Per això, aquestes dues entitats són les promotores del cicle, que porta per nom 5 dijous amb la Roser. Per començar-lo, s'ha instal·lat a la Biblioteca del Museu l'espai poètic Roser López, on es pot veure una mostra dels seus pensaments i escrits. En properes sessions es mostrarà la seva obra plàstica i visual, es podrà teixir així, en grup, i es llegiran els seus poemes i narracions. Finalment, es vol editar un llibre d'unes 200 pàgines amb una selecció dels seus treballs visuals i els seus textos. Amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar, això sí, que si volen estar atents de l'actualitat poden fer-ho a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Que tinguin molt bona tarda i molt bon cap de setmana.